I molt bones, aquí estem de volta a Flame News. I jo no pensava tornar amb això aquest mes. Estava donant un respiro, per dir-ho d'alguna manera poc catalana, per fet de veure si donàvem una volta més a veure com podíem millorar això. La pega és que, clar, surt Bethesda, fa Bethesdades, i és que m'obliga, és que m'ha obligat, és que no hi ha altre que fer-ho. Anem a veure què ha fet ara el nostre gran amic de tot no sé què més. Vale, aquí tenim el que és la subscripció de Fallout First. Anem a veure què inclou. Mons privats. Emmagatzemament il·limitat. Una tenda survival. Atoms, bàsicament la moneda del joc. Una nova armadura. I un papticones. No he fet un petit... en capítulos anteriores. El joc ple de bugs, que no s'ha solucionat, amb una edició de propietat que dona una bossa, la qual dona però de molt mala qualitat, en una altra edició de propietat que dona un casc, però si te'l poses mors d'asfíxia, perquè hi ha fongs. Veieu per on vaig, no? Els mons privats, comencem per aquí, no són privats! Vull dir, quan jugues al Fallout de 76, que era? Sí, Fallout 76. Tu, amb les persones que et vas creuant, ens van afegir a una llista, que no és necessàriament també la llista d'amics. Què passa? Que tant la llista d'amics com aquesta llista veuen que tu tens un món privat i poden entrar al teu món privat perquè no se'ls ha acudit de fotre una puta whitelist. Veieu per on vaig, no? Vull dir, gent que entra al seu món privat i es troba tot lotejat perquè hi ha entrat una altra persona, un altre grup de persones. Perquè clar, si jo entro en un món privat de X sense jo tenir el Fallout First, però jo veig el seu món, per tant hi entro, amb mi es poden unir els meus amics, o gent que hagi jugat amb mi. Veieu per on vaig, no? On està el petit problema dels mons privats. Això per un costat, perquè per l'altre, la gent porta demanant que no sigui un multi, des que va sortir ja es va anunciar. Ara els hi donen amb una mensualitat. Seguim. Emmagatzemament il·limitat. Sí, és il·limitat, correcte. Perquè tot el que fiques a dins s'esborra! Veieu per on vaig, no? Perdoneu, perquè estava tapant el micro amb l'aigua. Ara potser em sentireu millor. Ara em sentireu perquè s'ha desendollat un moment. No, no s'ha desendollat, perfecte. Veu el micro? Sí, guitar. No, ara no es veu, què és això? Ara camiseta. Sí, està. Vale, és això, tot el que fiques a dintre s'esborra. Llavors, clar, sí, és il·limitat l'emmagatzemament. Depèn de com tu miris. De Survival 10 no he vist res. Dels Atoms tampoc. Bueno, dels Icons i Motos sí que he vist algun comentari del molt bé que ens doneu al món privat. Que no és privat, però bueno, ens doneu coses per relacionar-nos entre nosaltres. Bé. I del Ranger Outfit, anem a veure si trobem la imatge per aquí, vale? Aquí tenim la imatge. Ningú s'ha fixat? Això m'hi vaig fixar perquè ho va dir Pazos, vale? Però... fixeu-vos amb el cap i fixeu-vos amb la resta de la imatge. Ningú s'ha fixat que està mal photoshopeada? Bueno, ja tenim els emotes, que és el que fa el ball del robot, que em sembla molt bé. Ara que ens dones el que he dit, que ens dones el món individual, ara fem això. Bé. Com costaria aquesta tonteria? Es pots pagar un mes o pots pagar 12 mesos. Però no recordo el preu. Pots per dalt està. Crec que eren 12 euros o 100 i pico al mes. Més o menys. És que és per donar-los d'hòsties, eh? El que tothom estava dient sobre Fallout 76 és que hauria de ser free to play. Perquè moltes solucions a la trobada de bugs que han anat creant és que a part de que facin un No Man's Sky, que és que es tanquin i ho solucionin, no hi ha una altra solució ja per a aquest joc. A part que això d'aquí... Ah, sí, altra cosa, m'estava oblidant. Se'ls va oblidar de registrar el domini falloutfirst.com i d'unes hores hi va haver una petita broma de la comunitat. Treu un moment a veure si la puc trobar i la mirarem, vale? Benvinguts a Fallout Fuck You First. Sí, se'ls va oblidar de comprar el domini falloutfirst.com
doncs, la comunitat va fer de les seves. Private World, Skybox and more coming to Fallout 76. No sé per què no em surt el puto número en anglès. With Fallout Fuck You First. Teneu, no? Per on va la broma? Òbviament, això ha tardat hores a caure. Òbviament. Però... és que com se'ls oblida de... com se'ls oblida de registrar el puto domini. Que la puta comunitat és així. Vull dir... Your friends at Bethesda. M'agrada, m'agrada. Ai, per l'amor de Déu. Bethesda, sisplau, no canviïs mai. Per cada cop que facis alguna cosa obligues a treure un Flying News quan he dit que no volia fer-ho durant una temporada per donar una volta d'ull. Una volta d'ull, molt bé. És que això jo ho he de gravar abans d'esmorzar, i abans de prendre el cafè, i és el que estic fent ara. Bé, anava seguint amb Abandon Ship. Què és Abandon Ship? És un joc tipus FTL, Faster Than Light, en el qual tu tens un vaixell. I en aquest vaixell, doncs, tens diferents àrees. De fet, segurament el jugaré en directe, si no... aquest cap de setmana, diguem-ho així. Diferents àrees, una és el timó, l'altra és el cabestant, les bombes d'aigua per tenir aigua dins del vaixell, les armes, etc. Diferents tipus d'armes. I comences fugint d'una secta que ha invocat Cthulhu. Cthulhu, digue-li al Kraken, digue-li al que et doni la gana. El Tentaculín, vale? Pues vale. El joc m'agrada. L'he jugat, està bé, m'han mort només començar, vull dir, en plan, ha vingut el Kraken, m'ha dit hola, adeu, plaf. Això és el que va passar amb el joc, segurament el tornaré a començar en directe i li donarem un cop d'ull. Però bé, sapigueu que ha sortit, val uns 20 euros. Si considera, bueno, donar-li un cop d'ull, ja sigui en el meu directe, ja sigui vídeos per internet. A mi, el que he vist m'ha agradat, l'he comprat, i el poc que he jugat, que crec que he jugat una hora i mitja, m'ha agradat també, així que si us el voleu comprar, mola bastant. Anem a la següent. Tenim una nova expansió dels Sims per novembre. Sims 4 dies d'universitat, crec que es diu traduït. Pels que no heu jugat, Sims 2 hi va haver una expansió de l'universitat, que el Sims 3, si no recordo malament, no es va fer, i és una de les més demanades i l'han tornat a portar per Sims 4. O com jo et dic, el Sims 3-2. Em sembla bé, òbviament la tindré, la de màgia. No em desagrada, però li falta alguna cosa. Vull dir, no em desagrada, la de màgia. He jugat, no he jugat massa perquè he tingut un mes una miqueta ocupat. Llavors, sí, més us dic que estic connectat a Minecraft també, perquè tinc el temps que necessito per donar-li els mons, i també perquè m'estava cremant a causa de no tenir el temps que necessito per tenir els mons a entrar a fer coses que no podia fer. Llavors, he tingut de matar Minecraft temporalment del canal. I, clar, a la de màgia, doncs, el Sims 4 màgia, potàgia, com es digui, no me'n recordo, també s'ha de dur per davant juntament amb bastants altres jocs. Però bé, sapigueu que surt, 15 de novembre, segurament a 40 pavos, per què de posar-lo a 20 quan el pots prendre a 40, que és el preu del joc original. Gràcies, ja. Jo també t'estimo. Però això. Crec que surt el mateix dia que Pokémon. Mare meva. Ara fot una Steam de 50 hores. Quan jugo amb aquest del Pokémon. Com a la següent. Vale, seguim amb Outer Worlds, aquest joc que és un descendent espiritual de Fallout New Vegas, si no recordo malament. Descendent espiritual, vull dir, és un joc completament diferent. Està a punt de... Al final del vídeo parlem una miqueta d'una cosa que té a veure amb aquest joc, però... Estava a punt de comprar-lo, no l'he comprat ara mateix per... He estat mirant reviews. El joc és brutal, però te l'han venut com un joc de 60-80 hores i pel que han dit no arriba a les 30. Perquè sí, tens un sistema de... Tu vas fent coses en diferents planetes i vas ajudant, però tècnicament tu pots... Si tu no hi vas perquè vols, el joc no et porta per la meitat de planetes, pel que he vist. I perquè he vist la majoria de reviews que deien. Llavors... Li donaré l'oportunitat, segurament li donaré. Sí, per rebaixes de Nadal, quan estigui rebaixat a 20 paus. No em gasto ara mateix 40 o 60 que val aquest joc amb les coses que estan sortint. Ara, els de Bethesda estan fent una campanya increïble perquè la gent es compri aquest joc i no fa el 76. Bé, Bethesda!
Vale, i seguim amb retrasos. Més que amb la notícia que hem obert a aquest vídeo. Ubisoft retrasa Watch Dogs Legions, Rainbow Six Quarantine i Gods and Monsters pel pròxim any fiscal. Què vol dir això? Els que no sortia al febrer o al març, que quan estaven anunciats, sortiran entre l'abril de l'any que ve i l'abril de l'altre any. Vale? De l'altre any, no ho he fet endarrere, però bueno. Ja m'ho he entès, no? La raó que ho han fet és perquè volia llançar-lo pels següents anys fiscals. No hi ha molt... Bueno, per això i per tal com ha sortit el Ghost Recon Breakpoint, que bàsicament ha sabut a tothom. Que no hi he jugat, no he vist res, no puc dir res. Només el que diuen les notícies. Diuen que seguiran actualitzant-lo, però han d'arreglar la cagada que han fet amb aquest joc i per això mouen els llançaments d'aquests jocs al següent any fiscal. Però vale. Sembla que en aquest cas una decisió econòmica només. I altre retras, The Last of Us 2 es retrasa a maig de l'any que ve, en lloc de sortir al març, que era. En aquest cas argumenta... març o abril? Crec que abril, perquè l'han mogut un mes només. En aquest cas argumenten que és per motius de polir més el joc. No això que volen polir un mes, sí que no de motius per evitar crunch i tal, però és que bé no seguint crunch evites. Vull dir, si et falta del joc que l'has de retrasar per desenvolupar-lo més, un mes, no sé jo si evites molt de crunch. I a mi com a informàtic m'han mogut entregues d'un mes i et dic jo que no han les hores extres s'han evitat. És més, encara s'han hagut de fer més però sí, s'ha sigut encara d'haver fet més si s'hagués retrasat, però bueno, el que estava dient, no sé en quin moment això de veritat afectaria el desenvolupament d'una manera important. La opinió s'hauria d'haver fet més, però bueno, si és per evitar explotar encara més els treballadors, em sembla bé que retrasin. I anem a Blizzard. S'ha filtrat Diablo 4. No sé fins a quin punt s'ha filtrat, però s'ha filtrat. Cosa que em sembla bastant normal que l'anunciïn. Per què? Perquè totes les mantes d'hòsties que s'està caient a Blizzard era o Diablo 4 o Diablo 4 o Diablo 4. No hi havia un... No va passar una altra cosa, no. Diablo 4 ha de sortir si vols aplacar una miqueta l'hòstia que t'està venint per tot arreu. Per la part de Hong Kong, per la part de X... Però és Diablo 4. Diablo 3 l'he jugat una mica, no m'ha desagradat. Crec que, si no recordo mal, em va passar el que em sol passar a mi amb els jocs. Em ve una hòstia de curro. I s'emporta per davant els jocs i quan torno doncs hi ha altres jocs que vull jugar i no continuo el Diablo. Com m'ha passat amb The Witcher, com m'ha passat amb Assassin's Creed Origins, vull dir, tots aquests jocs llargs a mi tinc un problema, és que quan em vingui una hòstia de curro, una hòstia de curro no és que em deixi sense temps de jugar una setmana, una hòstia de curro és que em deixi sense temps de jugar durant mes i mig. I entre mes i mig ja no recordo ni què estava fent. Però bueno, que sapigueu, s'ha filtrat Diablo 4. I acabem les notícies amb un canvi a Humble Bundle. Com sabeu, ara teníem el Monthly. El Monthly era... Tu pagues mensualment i tens aquí jocs. Vale, ara tindrem 3 subscripcions diferents. La Little, la Basic i la Premium. Què és la Little? La Little només et donarà accés al Humble Trove, que són uns jocs que regala Humble Bundle, i costarà 5 euros al mes. La Basic serà un entremig entre aquesta i el que hauríem de tenir ara, que són 3 jocs, accés al Choice, al Trove, 10% de descompte a la botiga i provar jocs de Hammer, perquè entenc la teva opció, no sé què cony és, però bueno, que se m'ha enterat ara. I després tenim el Premium. El Premium ja és més el que teníem ara. 9 jocs, el Choice, el Humble, el Trove, el Plushie, el Plampa. Vale. Què passa als que ja tenim Humble Bundle, Humble Monthly? Doncs que tenim Humble Monthly, tenim... mentre el segueixis pagant, tu seguies tenint el teu, que és més semblant a el que és el Premium. En el moment que deixis de pagar el Monthly, ja no hi pots tornar amb aquest especial. Et queda, ja és, o te'n vas al Basic o te'n vas al Premium. El que tenim ara ja deixa d'aparèixer. Això d'aquí s'implementa a finals d'aquest mes. A finals d'aquest any. O sigui, ja. Però bueno.
que sapigueu que tingueu la mensualitat que d'això en sos. També una altra cosa que... Bueno, un segon. Anem a fer que allò de... Historiates després de les notícies! Vale, anem a parlar de diverses coses. La primera, molts streamers de Twitch han anat tant a Facebook Gamer com a Mixer. Si teniu algun premi que us sobri, el meu canal el podeu fer servir. I després de la tonteria aquesta, un amic ahir em va passar una captura sobre el que s'estava jugant als canals que juguem en català. Quasi tots estàveu, perquè no estava en directe, a The Outer Worlds. Aquí vaig a donar jo la meva opinió. Sí, entenc que és la novetat i que, doncs, la gent tingui ganes de jugar-hi. Ho entenc per un costat. Anava ara per l'altre. Si esteu tots jugant al mateix puto joc, us esteu canibalitzant les visites. Aquesta és la meva opinió. Llavors, jo normalment quan faig, quan entro en directe, miro qui està jugant, a què està jugant. I intento no jugar el mateix, perquè si algú canvia de directe, que no sigui per canviar a veure el mateix joc. Llavors, jo entenc que hi ha altres de novetat i que us apeteixin jugar. Però tingueu en compte també que si de 6 streamers catalans que hi havia ahir la nit, 4 estan jugant a The Outer Worlds i l'altre estan jugant l'altre... Un segon. Sí, vaig a mirar-ho. Vale. I l'altre està jugant al WoW Classic i el Mionet també estava jugant al WoW Classic. Doncs molt bé, jo ahir em vaig anar a veure a Caliebre perquè el Outer Worlds el vull jugar, per tant no el miraré, algun que si m'importa un raba, per tant no el miraré. Això que vull dir, que sisplau, doneu una miqueta més de varietat, per l'amor de Déu, no jugueu tots al mateix joc. I bé, amb això que aquest vídeo d'avui, like si us ha agradat, ens veiem al pròxim Fly News, que no sé quan serà, que el nostre mateix s'ha tornat a fer una tonteria, suposo que tornarà segurament, i si no, doncs abans. Ciao!